La Fundació Sunyol és una entitat privada dedicada a l'impuls i a la creació de l'art contemporani. Tenim una clara vocació educativa que ens porta a oferir activitats a tot tipus de públic, tallers, visites dinamitzades que adrecem especialment al públic familiar i al públic escolar. Una altra de les línies estratègiques de la Fundació Sunyol és crear vincles amb col·lectius i amb institucions del districte i del barri. En aquest sentit, des de fa un parell d'anys, formem part del programa Connexions, que busca establir un lligam, un vincle, amb institucions educatives i culturals. En el nostre cas, treballem en un centre de proximitat, l'Escola Duran i Bas. I en aquest curs 2023-2024 hem iniciat una formació al claustre de professorat perquè puguin treballar a partir de l'art dins de les aules. En concret, estem format en un mètode pedagògic que es va crear al MoMA de Nova York en els anys 90. Són les Visual Thinking Strategies, o VTS, un mètode que permet, a través de la imatge artística i a través de 3 preguntes obertes, fomentar, desenvolupar les habilitats de pensament dels infants, la seva competència comunicativa i també l'escolta activa i el respecte a la diversitat d'opinions. En aquest sentit, un cop feta la formació al professorat, hem continuat oferint un acompanyament a l'aula mentre practicaven els infants i finalment hem organitzat sessions on tots els infants i els professors poden venir a practicar aquesta metodologia a les obres d'art contemporani que tenim a la nostra exposició temporal. Ha estat una experiència molt enriquidora, penso, també connectar amb la Fundació Sunyol, que està al barri i ens dona peu a tenir aquest contacte més proper amb una fundació que en aquest cas està en el barri. I jo crec que treballar a través de les VTS, de les Visual Thinking Strategies, també dona peu a que els nens puguin interpretar obres d'art, que moltes vegades sembla com molt llunyà, els nens, i puguin tenir un contacte directe amb les obres, puguin parlar sobre elles, puguin explicar el que pensen. Tots tenen l'oportunitat de participar, que això és un punt molt a favor, perquè no sempre tots tenen aquesta oportunitat, llavors això jo penso que és una cosa molt positiva. Poden explicar la seva opinió i totes són acceptables, totes són correctes, no hi ha opinions bones ni dolentes, llavors dona peu també a que puguin reflexionar sobre les obres que veuen, veure obres de diferents èpoques, de diferents etapes, veure canvis. A nosaltres, per exemple, ens ha servit per començar un projecte sobre els canvis en el temps. Llavors, considero una experiència molt xula, molt enriquidora i que li recomanaria a altres persones que vinguessin aquí a treballar-lo i a fer aquesta feina que hem fet nosaltres. La col·laboració amb la Fundació Sunyol ens ha donat una eina molt útil i fàcil d'aplicar a l'aula, que és el VTS, que a través de les obres d'art hem pogut practicar una estratègia de pensament que en el nostre cas l'hem utilitzat per reintroduir el projecte de l'escola. A partir d'unes quantes obres ens hem fixat en moltes coses, però sobretot amb la manera de vestir dels personatges, i això en diferents moments de la història. I llavors ha servit per introduir el projecte que estem fent ara, que és el pas del temps. Jo he après que a mirar molt bé els quadres amb els petits detallets que hi ha i a dir-ho en veu alta i observar-ho bé. I llavors he après a mirar quadres i tot això. M'ha agradat molt els quadres que hem vist, que era com guai perquè podies preguntar, respondre, i el quadre que m'ha agradat més ha sigut aquest primer, el tercer.
podem aprendre a fixar-nos en les vestimentes i també a fixar-nos en el lloc on estan, perquè és com un petit tresor, com un petit secret que et poden ajudar a dir moltes coses. Sí, m'ha ajudat molt perquè pinteu les obres com que us imagineu moltes coses i això feu a la gent que obri la seva ment. Crec que a mi m'ha agradat molt perquè així podem veure els quadres en persona, podem fixar-nos més en les obres, també. Diria que jo així he com intentat entrenar la meva imaginació pensant com històries entre els personatges. Que ha sigut molt xulo perquè hi havia quadres molt abstractes, llavors podries imaginar-t'ho com tu vulguis. He parlat sobre quadres i ha sigut molt xulo, molt bé, perquè era com si tu podies inventar-te la teva pròpia història.